formalitat de donar-vos la benvinguda. Estem encantats que heu vingut a presentar el catalanitzador. Jo sempre dic que la feina de Softcatalà és la que determina bona part de la diferència en aquest país i que internet i la tecnologia negra seria el mateix que és sense Softcatalà. I avui presentem un pas més en aquesta eina fantàstica que és el catalanitzador, que per fi catalanitzarà els mags, tot i que alguns el catalanitzem diguem a mà, però vaja. L'acte és molt senzill, us parlaran el Bernat Gassull de la Plataforma per la Llengua, l'Àlex Hinojo, que és el director de projectes culturals de Miquel Viquipèdia, que és la gent que porta la Viquipèdia en català, que és una altra de les enormes iniciatives que marquen el canvi en aquest país, i el Xavi Bars, de l'equip de desenvolupament del catalanitzador, que ens l'ensenyaran si aconseguim que funcionin els cables i les connexions. En tot cas, aneu fent i qualsevol cosa, recordeu-vos de moure els micros, perquè si no... Bé, en primer lloc, felicitats perquè pel catalanitzador, que jo des de la Plataforma per la Llengua i a nivell personal és una autèntica meravella, és d'aquelles coses, i tant de bo hi hagués això i aquest producte es va fer, i a més entenent el mercat. Vull dir que és fàcil, és ràpid, per tots aquells que no hi entenem d'això d'ordinadors, realment és una troballa molt bona. A tall d'anècdota, recordo la Plataforma per la Llengua que al principi vam fer moltes campanyes justament perquè certs productes informàtics es traduïssin al català. Recordo una trobada amb Microsoft que es queixaven que hi havia poques descàrregues del seu producte en català, i quan li demanaven bé, i del castellà quantes n'hi ha? No, del castellà no n'hi ha cap. Doncs, en el sentit que per defecte ja estava en castellà, és a dir, el que s'hauria d'arribar justament és que per defecte el producte que arribi ja estigui en les mateixes condicions de diverses llengües o territorialment en català, i a més hi hagués accés, vull dir, el catalanitzador hi ha de ser perquè això permet anar més enllà, però també hauria d'haver-hi una sèrie per defecte que les empreses ja oferissin el producte en català, i per tant els navegadors segurament ja estarien en català, i a la vegada això ajudaria que ja es detectés que hi ha més català per part de les altres empreses i la presència augmentaria. I després una altra cosa molt important que serien els models, que a mi em sap greu quan anem fent conferències a la Plataforma per la Llengua i vas voltant i ajuntaments, administracions, doncs els ordinadors no estan en català. I no només això, sinó que hi ha empreses grans que el funcionament intern i que tenen molts ordinadors són en castellà per defecte, i els treballadors no poden canviar el sistema sinó que és en castellà. No només això, sinó que, i això no seria el que agafaria el catalanitzador, però empreses que de cara a la relació amb el consumidor hi ha una espanyolització automàtica. Poso un exemple molt fàcil: si aneu a Ikea o Decathlon i voleu comprar vosaltres a través de targeta amb aquelles pantalles, hi ha l'opció de català, però quan acabeu de comprar automàticament l'ordinador, la pantalla s'espanyolitza i el proper ho tindrà en castellà. No és allò de dir ara ho posaré en català i així estarà. No, ja estan programats per espanyolitzar-se. És a dir, l'opció en català sempre requereix un esforç. Això és el que no hauria de ser, però és el que està passant. Simplement veure que malgrat tot, bé, jo confio que el català, si un dia arribem a una normalitat, que espero que sigui aviat, jugarem amb avantatge en el sentit que jo espero que, com als altres països, ja es venguin els ordinadors per defecte en català, que hi hagi unes legislacions que garanteixin això, potser no tant en el cas d'informàtica, però en molts camps, però és que a més tindrem tot un bagatge d'allò que en diem de la promoció d'idees imaginatives de tot el que hem hagut de fer perquè això no estava normalitzat. El catalanitzador, és a dir, no és només canviar l'ordinador, sinó és una rutlla que afavoreix que com més es catalanitza, més català hi ha, perquè més es detecten les empreses, més són conscients d'això i segurament més es faran productes en català. Hi ha empreses que tenien la pàgina web en català
algunes que l'han deixat de tenir, segurament perquè no sortia automàticament la versió en català perquè no es detectava, o perquè estava mal estructurada i sempre és allò que no passa com altres països que Bèlgica, que pots escollir, és a dir, o et surt amb l'idioma del territori o com tens a l'ordinador, o si no pots escollir la llengua. En aquest cas moltes empreses o molts webs no funcionen així, sinó que no la detecten perquè no està instal·lat o perquè està en castellà, o bé les opcions sempre surt per defecte en castellà, llavors has d'anar cercant on hi és l'opció en català. Malgrat tot, sempre diem de la Plataforma per la Llengua que el català a internet és dels que està més bé, justament perquè no hi ha hagut una legislació tan llarga d'imposició del castellà, on hi ha més llibertat, doncs justament és on la presència és més notable. No diré dates, però Viquipèdia per dos està pujant molt. Sempre diem que dels 10 primers webs, bé, actualment n'hi ha 5, segons les dades de l'abril de 2013, que són en català, però n'hi ha 3 que són en xinès, vull dir que són, clar, cada cop té més pes el xinès, però bé, realment és una presència important. Els dominis.cat també han pujat molt, hi ha idees molt bones com els apps en català, els mòbils també s'està millorant, tot i que hi ha hagut traves i de modificacions, també ens hi hem de posar amb els nous smartphones de tots aquests productes que garantim la presència del català, i no només el programari, que això Softcatalà ho està fent molt bé, ens està oferint això i facilitant això, sinó que això s'incorpori a la societat. I no m'allargo més, només encoratjar-vos que això s'ha fet molta difusió, ha d'arribar, i també que els models són molt bons, és a dir, que tant les administracions, que si jo treballo i vaig a un lloc a l'administració i està normalitzat, és més fàcil que jo entengui que a casa meu també el posaré en català a l'ordinador. I també models potser de, no sé quines campanyes es pot fer, nosaltres a la plataforma en farem el màxim de difusió, però que s'ha de conèixer el catalanitzador. I ja està, moltes gràcies. Jo em dic Àlex Hinojo, Amical Viquipèdia. Amical Viquipèdia és l'associació d'amics i amigues de la Viquipèdia en català, i bàsicament ens dediquem a difondre tot el que és que tot el coneixement del món estigui disponible en català de manera gratuïta a la xarxa i que tot el coneixement sobre la cultura catalana estigui amb el màxim d'idiomes possibles. Nosaltres donem un suport total al catalanitzador perquè ens hi va la vida, bàsicament. Ja hem nascut com a plataforma per fer al carrer tot allò que no podem fer en línia com a associació, però la Viquipèdia depèn molt de projectes com aquests. Per què? Perquè en el món d'internet tot el que està a 2 clics està al doble de lluny que el que està a 1 clic. I sabem que mentre un ordinador estigui en castellà, quan fas qualsevol cerca al Google, sigui via mòbil, sigui plataforma, sigui tablet o el que sigui, si tens l'ordinador configurat en castellà, et presenta una primera opció que és Viquipèdia en castellà, completament lícita, però no sé què. Clar, llavors hi ha d'haver un activisme per dir no, vaig a mirar la configuració en català, vaig a mirar l'opció en català. El 90%, 90 però m'ho invento, el gran gruix de la població vol saber quin any es va morir o un actor o un fet concret, soluciona ja li ha fet, el servei ja li ha fet la Viquipèdia en castellà. Llavors nosaltres, projectes com aquest o eines com aquestes ens va molt bé, perquè si aconseguim passar de 2 clics a 1 clic, estem fent millor servei i estem normalitzant, que és el que deia abans, estem normalitzant una cosa que ho hem de fer ara amb parxes, amb catalanitzadors, amb no sé què, que esperem que pugui ser normal en breu. Llavors, si ho comparem, això perquè ens afecta molt a nosaltres. La Viquipèdia té molt bona salut i estem molt orgullosos i esperem que sigui millor cada dia. Té actualment uns 400.000 articles i té entre 20 i 30 milions de consultes, que està molt bé, que estem molt contents de tot això. Però si ho comparem amb wikis de mides similars, com podria ser la danesa, hauríem de tenir el doble de visites. Què vol dir això? Doncs això, 60-70 milions de consultes mensuals. Què vol dir? Les consultes totals que tenim sí que són aquestes. El que passa és que per territori, el que passa és que la meitat es consulten en castellà, la meitat o un percentatge més alt. Per què? Perquè no hi ha productes com aquests o perquè això no s'ha fet suficientment. Encara no està suficientment estès o l'hem de difondre entre tots. Llavors la nostra competència en aquest cas és interna, és el ciutadà que entra i si accedeix a un coneixement en castellà no té cap problema, ja li fa el servei. Llavors,
Nosaltres ajudarem en tot el que calgui. Intentarem segurament posar el site notice de la Viquipèdia a animar la gent, perquè això a nosaltres ens beneficia també. I ja per acabar, perquè seré molt breu, volia dir que això que ha comentat ell ens passa el mateix. Quan ha comentat que quan anem a fer xerrades a institucions, quan anem a fer convenis, quan anem a parlar amb algun ajuntament, amb algun consell comarcal, diputació, ens trobem que hi ha ordinadors en castellà, amb Windows Explorer 6.0, que ni tan sols són òptims per editar la Viquipèdia. O sigui, és allò que dius, hosti, és que no tinc ni la tecnologia. No només no la tinc en català, sinó que no tinc ni la tecnologia. Llavors estem intentant començar a fer difusió d'actualització d'aquest tipus i hem començat converses per aconseguir que tots els ordinadors que siguin de la Generalitat instal·lin per defecte el catalanitzador de Softcatalà quan engeguin una nova màquina. No, encara estem a mitges, però són processos que crec que són bàsics perquè tota l'administració pública o grans corporacions comencin a fer això per defecte, perquè si no és que anem malament. I poc més, si teniu alguna pregunta i si no... Bé, doncs, moltes gràcies a tots per vindre. Jo soc Xavi Bars, soc membre de Softcatalà i formo part de l'equip de desenvolupament del catalanitzador. Primer, vull agrair als convidats que ens han fet un breu resum de com està el català tant a nivell general i per què afecta molt a la Viquipèdia, que també ara després ho comentaré una miqueta. Però primer volia fer dos pinzellades de què és Softcatalà. Nosaltres som una associació sense ànim de lucre que existim per a fomentar l'ús del català a les noves tecnologies. Com hem dit, en un país normal possiblement no faria falta aquest tipus d'associació, però donat les circumstàncies no hi ha alternativa. Bàsicament ens dediquem a tenim diverses línies d'actuació. Una és traduir programes directament, la majoria és programari lliure perquè és la manera més fàcil que tenim d'aconseguir traduccions que grans empreses no volen fer. També posem a disposició de la gent recursos lingüístics com guies d'estil, glossaris, correctors ortogràfics, estem treballant en correctors gramaticals. Després també desenvolupem programari, com aquest cas, el del catalanitzador, i després donem difusió de diverses iniciatives, de nous programes, de qualsevol cosa que tingui a veure amb l'informàtica, les noves tecnologies i el català. Una cosa important és que l'associació es basa totalment en el voluntariat. No hi ha ningú que faci res per diners. Cada un des de sa casa, en el seu temps lliure, estem distribuïts geogràficament, hi ha molta gent al País Valencià, hi ha gent no tan activa ara, però també ha hagut molta gent a les Balears, molta gent del Principat i treballem tot per internet. Un breu resum de quina era la situació actual del món Windows abans del catalanitzador. Tenim una... Ho hem anomenat l'aventura de catalanitzar un Windows perquè a vegades és una aventura. Perquè tenim Windows XP en diversos service packs, també hi havia un XP de 64 bits, el Windows Vista, tant de 32 com de 64 bits, Windows 7, el Windows 8, i cada un amb el seu paquet d'idioma i cada un amb una manera d'aplicar aquest paquet d'idioma. Després d'això, li sumem els Internet Explorer, també diverses versions, diversos nivells de catalanització segons la combinació del navegador i el sistema operatiu, però també els Office, que si 2003, 2007, 2010, ara el 2013, i després altres programes com Windows Live, l'Adobe Acrobat, l'iTunes, l'Skype i infinitat de programes que cada un tinga instal·lats. I clar, el pitjor de tot això és que quan algú es decidia a catalanitzar-lo, el primer pas és que molta gent no sabia com fer-ho, no sabia on trobar els paquets, perquè hi ha molta gent que ni tan sols sap quina versió del sistema operatiu té. No sé, pots no saber si tens el Windows 7 de 32 o de 64 bits i on has d'acudir a descarregar-te quin paquet. Però és que fins i tot sabent-ho, a vegades
falta la paciència per aconseguir-ho, perquè és el que estan dient. Resulta que si s'actualitza l'Adobe, el Reader, després has de tornar a buscar com anar a les preferències, a veure quin lloc amagat està per a tornar-li a canviar la llengua. I clar, això és un suplici per als usuaris. A més, quan l'usuari que ha decidit fer totes aquestes passes i ha aconseguit instal·lar tots els paquets, resulta que no ha acabat, perquè la majoria de gent continuarà, per exemple, veient les webs en altres idiomes, perquè no ha canviat la llengua de navegació. Per exemple, quan apliques el pedaç a l'Internet Explorer, l'única cosa que fa és canviar la llengua de la interfície, la llengua en què es mostren els menús. Però quan es connecta a internet i demana una pàgina, el navegador li diu als servidors web: dona'm la pàgina en castellà. I això també s'ha de canviar manualment. Després hi ha aplicacions que depenen del sistema, com el Picasa, GIMP, Inkscape, que tampoc no es veien en català quan estan disponibles, perquè al aplicar el pedaç sobre el sistema operatiu, de nou, l'únic que es catalanitza és la interfície, no les tripes del sistema. I quan es crea un document en l'Office, per exemple, la llengua de treball del document tampoc no és en català, perquè, de nou, només s'ha catalanitzat la interfície. Clar, tot això són coses que l'usuari ha d'anar canviant a mà. En Mac, que és una de les novetats que tenim ara per a la versió 2, Apple va publicar la traducció per la versió 10.7. O sigui, abans no hi havia manera de tindre el sistema operatiu en català. Però de nou, si es fa això, per als navegadors que estiguin instal·lats abans de canviar la llengua de navegació tampoc no es modifica. I a més el paquet de llengua de Mac no inclou cap corrector. Això són coses que després l'usuari també ha de fer a mà. Arrel de tots aquests problemes va ser quan nosaltres vam decidir que havíem d'intentar posar almenys havíem d'intentar trobar una solució, i va néixer la idea de fer un catalanitzador que res, en 4 clics ho solucionara tot. I això és el que vam presentar ara ja fa un any. La primera versió la vam presentar el 22 de març de l'any passat i fins ara hem aconseguit més de 50.000 sessions, 50.000 persones que han executat el catalanitzador alguna vegada en els seus equips. Bé, en aquesta gràfica podeu veure al principi quan estava en fase beta, i a partir del moment en què es va publicar la quantitat de sessions es va disparar i continua sent relativament important, en més de 50-60 sessions diàries. A més, vam treure informació molt important arrel de totes aquestes sessions, perquè, com després comentaré, s'envien unes estadístiques, nosaltres recollim unes estadístiques per a veure quin és l'estat del parc informàtic. I, per exemple, una dada curiosa és que la primera versió del catalanitzador, la 1.0, la quantitat de Windows XP i Windows 7 que hi havia era pràcticament la mateixa, amb un xicotet trosset per al Windows Vista. La 1.4, l'última actualització que vam fer de la versió 1 del catalanitzador, el Windows 7 havia crescut fins a ser més de la meitat i després el Windows XP va reculant i ha aparegut el Windows 8. Altres coses que també hem pogut saber: quina és la distribució dels navegadors. Sorprenentment hi ha quasi un 8% de la gent que té Windows que encara té un Internet Explorer 6 instal·lat. Això és una barbaritat. Però són coses que són així i el que hem de fer és intentar anar canviant-les. Després, una altra cosa és la barbaritat de versions diferents del Firefox que hi ha. Quan van començar a fer les actualitzacions molt ràpides, no havien implementat encara un sistema d'autoactualització, que per exemple el Chrome sí que té. I per això hi ha tanta varietat de versions del Firefox. I clar, tot això també són coses que a nosaltres ens complica la feina,
perquè a l'hora de catalanitzar, per exemple, a l'hora de catalanitzar el Firefox, el que fem és reinstal·lar la mateixa versió que té l'usuari en català. Però, clar, això ha d'estar provat en infinitat de versions que té l'usuari, que pot tindre l'usuari. Un altre cas, hi ha moltíssims usuaris que tenen instal·lat l'Adobe Reader. Més d'un 75% de la gent el té instal·lat. Aquesta és una de les coses que ens va fer que al llarg de la versió 1 decidiríem que fora uns dels programes a instal·lar. I bé, he anat comentant un poc per damunt, però bàsicament des de que vam presentar el catalanitzador 1.0 hem anat afegint diverses millores. La primera va ser posar un punt de restauració en els sistemes de Windows. Això bàsicament és que després podies tornar darrere com si el catalanitzador no hagués fet res, per a permetre als usuaris que en cas de voler tornar a tindre l'ordenador com el tenien, poder-ho fer. Després vam introduir el concepte d'inspectors, que és una part del programa del catalanitzador que el que fa és això, mirar quins programes té instal·lats l'usuari. Per exemple, hi havia en la versió 1.2, crec recordar, vam fer un inspector de l'Adobe Reader per a veure quanta gent tenia l'Adobe Reader instal·lat. Quan vam veure que era molta, per a la versió 1.4 vam fer l'acció de catalanitzar l'Adobe Reader, perquè com és un esforç considerable fer la catalanització d'un programa, no es pot fer sense saber si hi ha gent que el té o no, si hi ha una massa suficient de gent com per a invertir els recursos. També vam afegir una xicoteta presentació d'alternatives lliures a programes comercials. Vam començar també a catalanitzar altres programes com l'OpenOffice, l'Adobe Reader, el Life Essentials, que és el Messenger bàsicament. També vam introduir un avís de noves versions, de manera que si algú torna a executar un catalanitzador que es va baixar fa mig any, li dirà que hi ha una versió nova, baixa-te-la perquè segurament farà més coses que la que tu tens al teu disc. A més vam fer una configuració remota mitjançant un fitxer que això el que ens permetia era, si hi havia algun problema en algun paquet dels que distribuïm, perquè s'ha detectat algun problema o alguna cosa, ens permetia des del nivell de servidor deshabilitar-lo. Si un usuari a partir d'aquest moment intentava catalanitzar el seu equip, el catalanitzador dia, vale, aquestes coses no les faces perquè no s'ha detectat un problema i no funcionaran. També vam afegir miralls de descàrrega per si fallava el nostre web que els paquets es poguessin descarregar d'un altre, interfície aero per al Windows 8 i més coses que hem anat fent a poc fins que hem arribat a la versió 2.0, que és la que presentem avui i que té com a coses noves la catalanització de l'iTunes, de l'Skype i també el paquet d'idioma de Firefox i de Chrome. Fins ara a la versió 1 l'únic que fèiem era canviar la llengua de navegació. L'usuari seguia veient-lo en la llengua que el tinguera abans. Tot i que a nivell d'usuari possiblement no era la millor decisió, perquè tu el que vols és veure l'equip, que l'equip parla en la teua llengua, per problemes d'esforç no va poder fer-se tot en el primer moment i pensaven que era molt més útil canviar la llengua de navegació i després ja dedicaríem l'esforç a canviar la llengua de la interfície. Aprofitant també la versió 2.0, el que hem fet és fer una primera versió per al Mac. Catalanitza el Mac en aquells sistemes en aquelles versions del sistema operatiu que ho permeten a partir de la 1.7, però a més, com ja he dit abans, coses que no feia i que fem nosaltres és afegir el corrector ortogràfic i canviar les llengües de navegació dels navegadors. I ara, si la tècnica, les màquines en deixen, faré una xicoteta de demostració de com és el catalanitzador tant per a Windows com per a Mac. Com és que estava en baix? Suposo que el programa no tindrà traducció. No estarà traduït el VMware.
Però no funciona bé per a Mac. Quan vull deixar-me... Provem mentre anem fent mentre el de Windows, mentre acaba de carregar. Bé, aquest és un Windows que està en castellà i el que anem a fer és res, executar el catalitzador. L'he descarregat fa un moment. I la interfície és molt senzilla, bàsicament explica què va fer, que analitzarà quins programes hi ha instal·lats, quins es poden catalanitzar, configura llengües de navegació, instal·la correctors en aquells casos que està disponibles, i després hi ha també una caselleta per a marcar si l'usuari ens vol enviar les dades anònimes. Les dades que s'envien és només programes instal·lats i versió, no hi ha cap dada personal, però això és el que ens ajuda a anar millorant i també a decidir quines coses són les següents que van a aplicar-se. Ara sí, el que fa el programa és analitzar l'ordinador, veure quines coses hi ha fetes i veure quines coses hi ha per fer. Aquí en aquest cas podem instal·lar el paquet de llengua i la resta de coses estan ja totes aplicades, perquè es tracta d'un equip que s'havia catalanitzat prèviament i l'hem passat a castellà per a mostrar això. Llavors, se li marca quines coses volem aplicar. Una cosa també a destacar, ús de les formes valencianes quan siga possible. El Windows 8, Microsoft va publicar una versió en valencià de Windows i nosaltres el que fem és, per a aquells usuaris que ho desitgen, marcant-ho, si l'acció permet fer-ho en formes valencianes, ho farà. En aquest cas és el Windows 8, però per exemple hi ha un programa que possiblement ben aviat catalanitzarem, que és el PDF Creator, que també té versió en valencià, es catalanitzarà utilitzant aquesta versió. Després l'usuari accepta les llicències, li dona següent i el programa comença a fer les coses que tinga que fer. Com veieu, mostra el que deia de la presentació d'alternatives, explica programes que nosaltres des de Softcatalà traduïm i ajudem en el desenvolupament, perquè potser són programes que l'usuari no coneix i li interessen. I això en un moment acabarà. Ja ha finalitzat. Després el programa indica quin grau de catalanització s'ha aconseguit, depenent del nivell de la quantitat de coses que l'usuari hagi marcat, també de la quantitat de coses que hagin acabat correctament, perquè pot donar un error a l'hora de catalanitzar alguna de les aplicacions. I després, i això és molt important per a nosaltres, permet que l'usuari faci difusió de que acaba de catalanitzar el seu equip. Perquè la difusió és el que fa que la gent hagi anat... Les xarxes socials és el que ha fet que molta gent hagi anat catalanitzant els seus equips. Perquè veu que amics ho fan i ho posen al Facebook o ho posen al Twitter i això a nosaltres ens és de molta utilitat. El catalanitzador avisa de que algun dels canvis fets requereix de reiniciar l'ordinador. El reiniciem
i quan arranque ja estarà catalanitzat. Per un usuari inexpert, cal marcar alguna cosa? Normalment ja ve tot el que pot fer el programa o dur marcat. Només ve allò de la llicència, potser? Sí, perquè això és un requisit. Per exemple, si l'usuari es baixara el paquet de Windows directament des de la web de Microsoft, a l'hora d'instal·lar, Microsoft li demana que ho accepte. Però nosaltres no podem instal·lar-ho sense fer aquesta mateixa llicència. Però tota la resta de coses l'usuari no necessita marcar res. Bàsicament és per si hi ha algun motiu pel que l'usuari vol, per exemple, tindre algun navegador en anglès o alguna cosa d'estes, que l'usuari tinga la llibertat de decidir què vol catalanitzar i què no. Però per defecte és tot. I ja tenim l'equip en català. Doncs passem al Mac. A nivell d'interfície és molt semblant, aquest no té els passos, és només una pantalla i té el mateix. Permet a l'usuari indicar quines són les coses que vol catalanitzar i quines no. Només com a exemple, el Chrome ara està en anglès. Si apliquem tots els canvis, cal que tanquem, correcte. Ara el programa està descarregant els paquets que necessita i configurant les coses, els canvis s'han aplicat correctament. Sortim i ara el Chrome ja està en català i el mateix hauria de passar amb el Firefox. Sembla que hi ha hagut algun problema. Com que he dit abans, com que les dades estes se'ns envien, ara no sé si ara necessita un macaire que em diga com tancar això. És un Mac, però... Sí, clar, el que passa és que demana la tecla esta de Mac que el meu teclat no té. I bé, el Mac, el sistema operatiu encara apareix en anglès, però si aconseguís que eixir aquí ja hi ha algunes coses que comencen a eixir, però al tancar la sessió i tornar-la a obrir ja estarà. Que és el que ha fet tant el que fa l'usuari manualment anant al panell de control i marcant la llengua, com la catalanització dels sistemes, dels navegadors i el corrector. Corrector que instal·leu, quin corrector és? El corrector que desenvolupem nosaltres. Ara estem treballant també, si no recordem malament, en el corrector de sinònims, perdó, en el diccionari de sinònims, per a també afegir-lo com a diccionari del sistema. I seguim.
Bé, ara ja només em queda donar-vos xicotes detalls del projecte. Com que creiem en el programari lliure i a més som difusors de programari lliure també, el catalitzador no anava a ser menys. També és programari lliure, està escrit en C++ i està totalment desenvolupat per voluntaris. Una de les gràcies del programari lliure, per exemple, és que un grup de gent de Galícia es va posar en contacte amb nosaltres i han fet una versió del catalanitzador per al gallec. No sé si li han dit el galleguitzador o no sé el nom, però utilitzant tota la infraestructura que nosaltres teníem, ells han aprofitat, han fet les modificacions que necessitaven i utilitzen el mateix programa per a fer el que ells necessiten. Tot el codi està disponible, tenim una llista de correu on tots aquells interessats en participar en el desenvolupament es poden apuntar i participar, i ens cal ajuda tant desenvolupant, però sobretot en les dues següents coses, provant i difonent. Degut a la quantitat de variants que hi ha, que aquest sistema operatiu, aquesta versió del programa, més aquell navegador, els casos de prova que fem antes de llançar cada nova versió són moltíssims i van creixent a mesura que anem afegint nous programes. Per tant, és crucial haver-ho provat, almenys les combinacions més comunes, haver-les provat i estar segurs de que no dona cap de problema. En això el que vull dir és que no ens cal que siga un informàtic, no cal ser informàtic per a participar en el desenvolupament del catalanitzador. Pot ser només algú que li agrada treballar pel català i vol provar, i és tan senzill com agafar l'ordinador, vaig a instal·lar la versió tal del Firefox, executo el catalanitzador, ho ha fet bé o no, ho ha fet mal, i llavors ja anem a veure per què ho ha fet mal. Sí, hi havia un error aquí i el podem solucionar. Aquesta tasca és fonamental per a que el catalanitzador pugui continuar millorant. Ajudant a l'usuari, tenim un fòrum a la nostra web i molts usuaris pregunten allà dubtes. Els usuaris més experts poden ajudar els més inexperts i sobretot, com bé han dit abans, difusió. Fa falta que la gent ho conega, que s'instal·li a Amics, vas a casa d'algú, USB i a catalanitzar, perquè és fonamental que la gent s'adoni que és normal tindre l'ordinador en català, perquè quan ho veu com a normal també aplica aquesta normalitat als demés. Ja he parlat d'això una miqueta, però totes les dades que recollim d'estadístiques ens serveixen per a millorar el programa, són dades anònimes i ens guien cap a on seguir el desenvolupament, i són les estadístiques, totes les estadístiques són públiques, que ara després, si voleu, podem entrar en la web i es poden mirar coses com distribució de les versions dels programes segons la versió també en una línia de temps, versions de Mac, versions de Windows, d'Internet Explorer, etc. Tenim un full de ruta, afegirem nous programes, estem mirant el WinRAR, el PDF Creator, LibreOffice, el CCleaner, i com a primícia estem començant a veure la possibilitat de fer el mateix per a mòbils i tauletes, de moment Android. Tenim ja algunes idees i algunes proves, el que passa és tot, de moment, una idea molt verda, però a poc. Volem donar les gràcies, primer que res, a Microsoft, a Apple i a tota la resta d'empreses que han fet, perquè han sigut ells que han traduït les aplicacions. Això també és important. Nosaltres ni hem traduït el Windows, ni hem traduït el Mac, ni hem traduït l'Office, ni l'Internet Explorer, ni el Chrome. Tot això ho han fet les empreses. I igual que quan fan alguna cosa que no ens agrada els ho critiquem, també està bé agrair-los quan fan alguna cosa que ens agrada, encara que hauria de ser normal. No està de més donar-los les gràcies. Després, a tot l'equip de desenvolupament, que
està encapçalat per Jordi Mas, Josep Maria Closa, fem moltes proves, Jordi Serratosa, que està així, Marc Belsunces, Toni Hermoso, jo mateix, Joan Montaner, Pau Iranzo, Ana Barberà i un fum de gent anònima que ha anat contribuint en la seva ajuda. I totes les entitats que ens ajuden donant difusió al projecte. I res, bàsicament això és. Moltes gràcies a tots per haver vingut i si teniu alguna pregunta... Tinc una curiositat. Suposo que el tema del Linux no el tracteu perquè l'usuari de Linux té moltes facilitats per instal·lar en català. Sí, no només perquè té moltes facilitats, sinó perquè el Linux està pensat des de zero pensant en un entorn multilingüe. I està molt ben aconseguit el tema d'internacionalització. Aleshores, quan tu tries en el panell de control de Linux que vols que la llengua sigui en català, automàticament tots els programes que s'instal·len, siga el que siga, si està en català t'apareixerà en català. Llengües de navegació, correctors ortogràfics, la llengua dels documents del LibreOffice, tot això ja t'apareix en la llengua que tu tries. És més o menys el que ha aconseguit Apple, que ja té el sistema, tant el sistema operatiu com el Safari, com tots els programes d'Apple, tots els programes que són d'Apple, que ja apareixen en català. El que passa és que en Linux passa en tots els programes, no només en els que vingueren de sèrie, sinó que la gestió de l'idioma és comuna per a nivell de sistema. I a més també el que permet Linux és fer una jerarquia de llengües, perquè clar, hi ha gent que vol tindre el sistema en català però que no està còmode en l'anglès i clar, el que passa si és colobleda que diguem nosaltres, no pots si el fiques en català, allò que no estigui en català apareixeria en anglès, que és el que pot passar, per exemple, no sé en Mac com passa, però en Windows podria passar. Linux et permet dir, no, jo vull com a primera llengua en català, però després ho vull en castellà, després ho vull en francès, després ho vull en anglès i posar totes les llengües que vulguis. I segons, si té la primera, traurà la primera, si no té la segona, de fet, un exemple, jo tinc el Linux ficat en variant valenciana. Ix. Tots els programes que no estan adaptats ja ixen en la variant en català general, en el català estàndard. El que no m'ix en castellà i el que no m'ix en anglès. Una mica ja ho apuntava ell, però jo vull saber fins a quin punt, si jo en un ordinador abans de catalitzar-lo faig una cerca a Google, una seqüència en català, el resultat serà diferent que un cop catalitzar l'ordinador. Si aquesta cerca no és en català, sinó que és en anglès, també seria diferent o no? Sí. Modifica algun abast de la cerca o... Això modifica, el que passa és que Google tampoc no comparteix quin pes li dona a la llengua que tu has posat, la llengua que tens definida i no sabem exactament quin pes té cada cosa. Segurament si es busca alguna frase entre cometes i en català, és molt possible que encara que la llengua de navegació siga castellà o anglès, el primer resultat sigui en català. En canvi, si es busca un nom propi o algun fet històric, per exemple, Guerra Mundial, Segona Guerra Mundial, això és igual en castellà que en català. I què ha d'utilitzar, quines dades ha de fer servir Google per saber si et dona primer la versió en castellà o la versió en català, la llengua en què tu li demanes la informació. O sigui, segons quines coses potser no intervenen, però segons quines altres sí que afecta. I en aquest cas s'ha d'afegir que l'algoritme de Google va canviant contínuament. Fa un any, quan vam començar amb tot això del catalanitzador, feies qualsevol cerca i només sortia català. Ara últimament hem detectat que el mateix article en Wikipedia en català i en castellà, cosa que abans no passava.
no tenim explicació, però ara incorpora, inclús tenint tot en català, incorpora resultats en castellà, encara que l'article existeixi en 2 idiomes. També ho fa a la inversa. Si tens l'ordinador en castellà o el tens en anglès, potser em mostra 3 entrades de la Wikipedia del mateix article en 3 idiomes. Depenent de la geolocalització de la IP, en aquest cas, ens ha passat en comunitats catalanoparlants d'Alemanya que els hi presenten en català i castellà i no sabem per què, en comptes d'en català i alemany. Coses aquestes, que hi ha coses que encara no dominem. Com s'ha dit en general, per normalitzar el català a internet fa falta molta més militància que per qualsevol altra llengua. Sempre som els primers en aquest aspecte i molt destacats. Llavors, a l'usuari de peu o particular potser no se li pot exigir tant com a l'administració. Ella ha dit que hi anava contactes. Jo a l'anterior presentació del catalanitzador hi havia la Yvonne Griley i li vaig demanar això de que el catalanitzador es posés en el procediment o el protocol que tenen per instal·lar els equips de l'administració i no solament de l'administració, sinó organismes dependents públics, semipúblics, escoles, universitats, que és un fotiment. Llavors, això no sé, voldria saber si heu fet més contactes, perquè em sembla molt important. I després hi ha l'altre camp, que és el del món empresarial, que també és molt complicat, perquè les patronals costa una mica entrar, com més petites, més fàcil és, o mitjana també, però la gran patronal és més difícil. Doncs si s'ha fet algun contacte per aquí també. Amb administracions públiques i amb universitats, sí. De fet, estem intentant tancar ja convenis, crec que si no recorde mal era la Universitat de Barcelona, tu recordes, Jordi? O la UPC? No estic segur de quina universitat era, però per això, per a que utilitzen el catalanitzador, com ha dit abans, en els contactes que heu tingut vosaltres en la Generalitat, per a que ho facin de manera habitual. L'ordinador nou es catalanitza i abans de posar-lo al lloc on hagi d'anar. En universitat sí, després en política lingüística també estem en contacte amb ells i hi ha relacions. El que passa és que és tot molt lent, és molt difícil arribar a acords perquè tot ha de passar per 1000 llocs, depèn de moltes persones i al final també depèn de la voluntat i de la pressió que faça la pròpia gent que treballa allà, els departaments d'informàtica. S'han de prendre moltes decisions a molts nivells, perquè hi ha vegades que es dona que hi ha predisposició política, diguem-ho així, però en canvi des dels departaments d'informàtica donen problemes, que si això pot portar problemes, que si no és segur, també pot passar al revés. Hi ha llocs que són els mateixos tècnics els que ho proposen i des de dalt se'ls diu que no. És molt complicat. Jo quan vaig a fer xerrades em trobo molt això que dèieu, que els ordinadors estan en castellà. Llavors moltes vegades quan els hi faig veure acostumen a donar la culpa al tècnic que fa una instal·lació. Això es carrega el matxacar de torn, un pobre que vull dir que igual no és seva la culpa segurament. Però penso que per aquí hi ha un camp d'actuació que si el protocol fos ja d'instal·lació des d'inici a tots els organismes dependents d'administració, doncs tindríem molt guanyat, però clar, hi hauria d'haver un protocol d'actuació clar en aquest aspecte. Això no és. No. Objectivament, els informàtics que posen pegues a aquesta... Jo antigament em trobava informes que deien que hi havia versions prèvies, no, és que això no és oficial o no sé què... Objectivament amb això, que són tot en llicència oficial, hi ha algun informàtic que objectivament pogués posar alguna pega? L'únic problema podria ser, per exemple, en casos molt puntuals d'alguns programes a nivell d'actualització. Per exemple, si ara resulta que Adobe trau l'Adobe 12, la versió 12 del Reader, i no l'ha tret en català, i sí que l'ha tret en castellà, i resulta que la versió anterior se li ha trobat un problema de seguretat important i perquè se li exigís que estiguin els programes en català, té la versió anterior, coses així. Però el que és d'agafar i passar el catalanitzador a l'equip i que deixi tot tal i com està, no hauria d'haver cap de problema.
ho tenim molt provat, tots són els paquets oficials de cada programa. Realment el catalitzador no fa res que una persona amb ganes i temps poguera fer a mà, perquè això és tot, l'únic que fa és simplificar-ho i automatitzar-ho. En principi impediments tècnics no hi ha, però sí que és cert que per a certs llocs pot suposar una feina afegida. Clar, perquè com que no es canvia la llengua tot i ja està, sinó que suposa un manteniment, suposa anar en compte en les actualitzacions i tot això, és un punt més que pot ser que faci que algun departament d'informàtica o tècnics diguen que això no es pot fer o que costa molt. Entenc que el catalanitzador és un software que l'usuari ha d'afegir al seu ordinador. Sí, és que la veritat és que com en els sistemes on ho havia... Per tot de baixar i tal. Sí. La meva pregunta és, heu intentat que vingui de sèrie l'ordinador? És a dir, que tu puguis comprar un ordinador i que quan l'encenguis estigui en català? O sigui, ho estàs intentant? Clar, això és que depèn molt dels fabricants. Hi ha alguns que ja ho fan, ja t'ho permeten, però el problema és el que diem. Tu pots configurar el Mac per a que vingui en català o pots configurar el Windows per a que se't mostri en català, però hi ha moltes coses que no fan. No canvien la llengua de la resta de programes, no canvien les llengües de navegació dels navegadors, no t'instal·len correctors, tot això no ho fa l'ordinador, perquè cada empresa fa el seu programa a la seva manera i moltes vegades no comproven quina és la llengua del sistema per a mostrar els programes en aquesta llengua i per això cal moltes vegades fer feina de més en el cas del català, que seria l'opció ideal segur, que quan la primera vegada que un usuari es compra un Mac o es compra un ordinador en Windows se li preguntara en quina llengua vols, li digueres aquesta i que a partir d'ahir tot se'n mostrarà així. Això seria la situació ideal, però no crec que estiga propera ni molt menys. Sí, perquè no està en la base dels sistemes, els sistemes no funcionen. En Linux, per exemple, sí que funciona així, però en Windows i en Mac no. I que parcialment, clar, l'Apple sí que ara es pot escollir, si més no una part. I el Windows també pots escollir, però depèn del fabricant. És a dir, hi és, no sé si complet o no, però hi és. I em penso que ara hauria, no sé si els Toshiba o alguns altres ordinadors, que sí que et podies escollir quan obries l'ordinador. Una altra cosa és que moltes vegades també, no sé, és a la botiga ja t'ho arreglen allà. Molta gent diu, no, instal·lant no sé què. Llavors, la botiga se'ls obre amb diverses llengües i ja t'ho posen en castellà, ja com un hàbit que ha de ser en castellà perquè no sé què. I després hi ha molts ordinadors que no venen, que han triat l'opció que Windows li dona, que no té les diverses llengües. Això és allò que dèiem, no? Per defecte, doncs ja t'estan espanyolitzant. Jo m'interessa això que has dit de l'hàbit, realment això de allò que es veu com a normal crea normalitat, no? Doncs si creem aquest hàbit és molt més fàcil que t'acostumis a que ha de ser en català. Et sembli que és estrany si no és en català. Esta és la web del catalanitzador que havia fet tota la xerrada i no l'havia mostrat. És catalanitzador.català.org i des d'ahir es pot baixar la versió de Windows i la versió de Mac. Explica una miqueta per damunt què fa cada cosa, enllaços per a més informació, si algú té una web i vol enllaçar, vol posar un banner del catalanitzador, com fer-ho, informació del projecte, també hi ha ressò a les xarxes socials, un enllaç a les estadístiques, ja són 50.392 usuaris que han catalanitzat l'ordinador i
un enllaç a la pàgina d'estadístiques que han decidit enviar les... Sí, exacte. Això és important. Sí, estos són els usuaris que han decidit enviar... No són descàrregues. No, són sessions, són quantitat d'estadístiques que hem recollit. Però sí teniu descàrregues. Sí, també. El que passa és que les dades de descàrregues no necessàriament reflecteixen la quantitat d'ordinadors. És com la premsa, no? Que potser quan un diari pot llegir molta gent i en un fitxer pots quedar i ja el porto a l'UCB i clar, jo sí que faig xerrada, ho endollo. Clar, i és això. I després també pot ser que gent que el descarregui, encara que segurament serà menys, però pot haver gent que el descarregui i no el faci servir. En canvi, per això... També hi ha el cas que una descàrrega i una activació tingui 60.000 ordinadors funcionant en català. El cas, per exemple, dels ordinadors que nosaltres hem posat en els projectes d'ordinadors pels alumnes, que es fa la maqueta una vegada. I després es fa una imatge... L'hem passat per 60.000. Sí, per això és difícil posar-li un nom, ni són màquines catalanitzades, ni són usuaris, o sigui, és quantitat d'estadístiques que hem rebut. Aquesta seria la idea. I bé, i així tenim les estadístiques, en línia temporal es pot filtrar per versió, per sistema, quines coses fa, totes les accions que fa, quin ha estat acabat, si ha acabat bé, si ha acabat en error. Per exemple, el que us havia comentat abans dels inspectors, només per a... LibreOffice, ens dona la quantitat de gent que el té instal·lat, l'Skype, la quantitat de gent que el té instal·lat, el PDF Creator, el WinRAR, i tot això és el que ens guia a continuar el desenvolupament cap a les coses que tindran més efecte. De programari lliure teniu percentatges d'usuaris sobre el total? Sí, bé, podem mirar per exemple la quantitat de gent que té instal·lat el Firefox. Sí, jo faig les presentacions en programari lliure i quan faig a fer la xerrada no ho tenen instal·lat. Llavors ho vaig a posar en PDF o feu un link. Per exemple, LibreOffice sí que sabem la quantitat de gent que el té instal·lat i no és massa gran, perquè a més en tot el folló d'OpenOffice ORG que va desaparèixer i es va crear el LibreOffice i després el van intentar ressuscitar amb el nom original, un projecte nou. El LibreOffice no el té massa gent, però les estadístiques estan ahí per a qualsevol persona que les vulgui veure. I, per exemple, la quantitat de sessions que hi ha en cada versió del catalanitzador o les versions de l'Office instal·lades. I tot això es pot filtrar. Ja hi ha 87 sessions de la versió 2.0. Ja han rebut 87 dades de la versió 2.0 que la vam publicar a nit a les 11 de la nit o a les 12 la vam deixar preparada. I tenim la distribució d'en quins sistemes operatius, gent, per exemple, si es veu, gent que ha utilitzat la 4.0, la 1.4.4, si és gent que ja la tenia, potser ja ho tenia descarregat. Versions de Windows, d'Office, d'Internet Explorer. Clar, sí, per exemple, el 6 i el 7 han desaparegut pràcticament. Són pràcticament tot sessions d'avui. Del Chrome, el Firefox, OpenOffice, Adobe Reader, tot. Les dades són totes obertes per a que qui vulgui les pugui consultar i utilitzar com vulgui. Heu fet banners nous per aquesta versió? Sí, els hem modificat. Abans la primera versió era catalitzador per a Windows i aquesta és el catalitzador de Softcatalà, perquè també està per a Mac. La versió per a Mac, en la web digueu que és de prova, això és per prudència? Vull dir, és estable, és una versió estable? Segurament és perquè no ho hem canviat. Clar, perquè quan vam publicar la 1.9 i era la versió de proves per a Mac. Això és perquè s'ha quedat ahí. Doncs res.
que ja està. Moltes gràcies a tots per haver vingut i esperem que la gent ho utilitzi.